robes vides a innocents. Hi ha algú innocent? Ets un cuc fastigós que es cargola ple d'enveja. Només saps matar i fer patir persones que mereixerien viure i d'altres que no mereixerien morir. Neixes mort. T'hauries de podrir en un vessal de somriures, pèrfida criatura. Has osat tacar mig món amb el soroll del teu plor i encara assumir que se't clavo punyalades d'amor al ventre. El ventre. Hauries de vomitar carícies, desgraciada. Cada cop de peu a les costelles t'hauria de fer reflexionar una mica, boja. Què és això d'emportar-te a un nou nat? On l'has amagat? M'ho pots explicar amb la boca descosida? Per què no contestes, mala bèstia? Te l'has emportat i era un gran home. Ara qui alimentarà els seus fills? M'ho pots explicar d'una puta vegada? Estan morint de gana per culpa teva i ja deus estar llepant els dits pensant en el banquet. No era el moment, i ho saps, però prefereixes callar covardament i no dir res, perquè clar, és millor no parlar sobre l'amor. Però si ets tu la mort, t'apallissaré a cops d'esperança i després només podràs desitjar no haver-me conegut. T'abraçaré amb afecte i compartirem tu tot el que faci falta. La meva vida també, és clar. No podia ser d'altra manera. Et faré l'amor inesgotablement durant tota la nit fins que comprenguis que no pots anar pel món matant a tort i a dret sense pagar-ne les conseqüències. Em sents? Has d'entendre que els nens no es toquen, que les bones persones no han de sofrir i que m'estimava l'avi. Et destrossaré d'un petó al front i et maltractaré amb l'arròs als llavis.